És que si no era un tio, la tronca, que estés foradada, no Sí. servia. Havia de ser un tio que estés podrit de dins, que hi hagués un forat. Ara veus un tio que li posa una barretina i és un tio massís. Llavors no, llavors havia de ser un tio foradat. El teníem, tio, som a l'almacén de la llenya, em guardaves la llenya, el tenies allí, per fer foc. I allí li anaves donant, si tenies 15 dies, l'havies trobat feia 15 dies, li donaves menjar 15 dies, si era 10, 10, si era 8, 8. La nit de Nadal, feia cagar. Doncs, llavors pujàvem el tio al foc i allí s'estava, calentet, amb una vora. Com vas dir, jo sempre, tota la vida, oi, casa meva sempre sent la tronca, tronca de Nadal. Quan la família estàvem allí al voltant del foc, Sí. foc a terra, uns bancs, sentats allí, ja, tots allí a picar. Ja. I els crios a picar, i a picar el que diem nosaltres amb les tenalles, amb els esmalls, aquí diem els ferrolls. Els ferrolls que serveixen, aquells Ferrons, estenasses, eh? per a tensar els tions al foc. Amb allò picàvem. I no sé, la mare mos agafava, i en el moment que la mare mos agafava, o ma germana, que era més gran, mos agafava, i el pare hi posava, no sé, t'ho dic, o xocolata, o mandarines, o taronges, o quatre caramelos, o nous, o ametlles, res més. I això ho feien una vegada, un parell de vegades. Bueno, érem dos germans, o fins dues vegades. Ah, Una cada... una vegada per cada això, Claro, no? Sí, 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 sí. claro, i ja està. I després ja estava. Ja Ja està no, bé, ja i no. després a repartir el que fos, no? A repartir. Claro, però a repartir entre tots. Això és el que cuidava la Sí, mare. sí, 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 sí. Normalment, si, ja et dic, si era una tronca que estava molt bé, se guardava. Sí, se guardava. La cendra s'aprofitava tota, abans. Tota anava a l'hort. Doncs mira, sí. Tronca de Nadal, cagatarrons, pixa vi blanc, no cagues arengades, que són salades, cagatarrons, que són més bons. I ja està.